Fan les coses des d'una oficina allà i pam, i ja està. I com que els pagesos som els ignorants i ens poden carregar les culpes de tot. Aquella riera d'allà. Jo vaig demanar per netejar-la. Les canyes es van anar dins el rec i la riera va pujant i ja quasi la riera és més alta que el camp. Em van dir, no, això ho ha de fer l'ACA. Ah, perfecte, però l'ACA no tenim cèntims. Fa 15 anys això i l'ACA encara no té cèntims. La riera fa mig metre més que el camp i com ve l'aigua tot al mig del camp. I la riera no, perquè és més alta. Aquí dalt hi ha un massoler. La riera comença per allà. Doncs el propietari va enterrar la riera. Què passa? Que com plou, allà on hi havia la riera sempre és més fondo i el terreny és cultivat. Doncs aquella terra va baixant per avall. Jo això ho vaig denunciar-ho a l'ACA. Van dir, que se la carregarà, que li passarà això. No ha passat res. Vaig anar a l'Ajuntament. L'Ajuntament em va fer venir la Godzil a que ho anéssim a veure. A davant del mas va sortir el propietari amb l'escopeta, diu, teniu una autorització per passar aquí? No, doncs enrere i si no veniu amb autorització no entrareu. I així s'ha quedat. La justícia espanyola és aquesta. I ara la riera, com ve aigua, on passa pel mig dels camps. Com que la riera és més alta, i no ho toquis. No ho toquis perquè ho ha de fer l'ACA, però l'ACA no té sentit. I encara n'hi ha una més bona. Al final, varen dir que tenien un petit capital que vindrien a començar a netejar la riera a baix. O sigui, allà al rec de Molí. Del rec de Molí hi ha una riera que va regar cap a la Tallada. Aquesta riera d'aquí, quan desemboca en la riera que va cap a la Tallada, aquesta aigua que ve d'aquesta riera havia d'anar cap a Verges. Al revés. Diu, és que el rec de Molí és el desaigua, sí? Pot ser el desaigua del poble, però si l'aigua del rec de Molí se'n va cap a la Tallada, la de la riera del Mas Vicenç havia d'anar cap a Verges. I a mi un senyor amb una senyora corbata i un vestit va agafar una carpeta que portava així i me la va tirar davant. Diu, vostè no sap llegir un pla? Dic, no, jo no sé llegir un pla, però si vol, li deixaré unes botes perquè s'embuiti aquesta sabata de xeró. I sobre el terreny m'explicarà com ho farà. Si l'aigua del rec de Molí se'n va cap a la Tallada, la riera del Mas Vicenç la vol anar cap a Verges. Fan les coses des d'una oficina allà i pam, i ja està. I com que els pagesos som els ignorants i ens poden carregar les culpes de tot. Ells saben perfectament com va la natura per si mateixa. El que passa que els humans hem volgut canviar el curs de tot. Des que volem controlar-ho tot, és com s'ha descontrolat tot. Per exemple, els senglans, abans, n'hi havia algun per aquí. Ara, fica dins a casa i a per tot. Per què? Perquè no pots matar un senglar, perquè ho volen controlar tot. A més, varen fer creuaments amb cor negre. Abans els senglans feien 1, 2, màxim. I ara en fan 7, 8. I aquí hi ha parades de 10 o 12 senglans. Als camps de girassol, per menjar-se la capsa del girassol, passen així, que ja està. I si no hi posen remei, d'aquí 4 dies els senglans, doncs mira, a pasturar per dins de casa. Thank you.